en i am davant de verb. L'infinitiu és la forma no personal del verb, la que usem normalment per anomenar-lo. Callar, comprar, vendre, parlar, cantar, dormir, riure, etc. Davant dels verbs en infinitiu no són possibles totes les preposicions. En concret, les preposicions en i am no poden anar davant d'un infinitiu. Quan ens trobem una frase en què posaríem una preposició en o am davant d'un infinitiu, les hem de substituir per a o de, la que millor hi escaiga. Vegem-ne alguns exemples. En la primera oració, el van amenaçar amb expulsar-lo de l'associació, hauríem de substituir la preposició amb. El van amenaçar d'expulsar-lo de l'associació. En l'oració no tardaré gens en comprovar el nivell d'oli del cotxe, hauríem de substituir la preposició en. No tardaré gens a comprovar el nivell d'oli del cotxe. Finalment, hem de dir que l'únic cas en què la preposició en és correcta davant d'un verb en infinitiu és quan indica una expressió temporal equivalent a quan. Per exemple, la frase «Sa mare es va desmaiar en saber la notícia» és correcta perquè és equivalent a «Sa mare es va desmaiar quan va saber la notícia». Per tant, recapitulem. Davant d'un verb en infinitiu no són possibles les preposicions en ni am, llevat que en tinga un valor temporal equivalent a quan. Les hem de substituir per a o de segons convinga.